En aquell temps, les germanes de Llàtzer enviaren a dir a Jesús: «Senyor, aquell que estimeu està malalt». Jesús digué: «Aquesta malaltia no acabarà en mort, sinó que servirà per a la glòria de Déu». I es quedà encara 2 dies més al lloc on era. Després digué als deixebles: «Tornem a Judea». Quan Jesús arribà, trobà que Llàtzer ja feia 4 dies que era al sepulcre. Marta, en saber que Jesús venia, sortí a trobar-lo, mentre Maria es quedava a casa. Marta digué a Jesús: «Senyor, si haguéssiu estat aquí, el meu germà no hauria mort. Però fins i tot ara sé que Déu us concedirà tot el que li demaneu». Jesús li diu: «El teu germà ressuscitarà». Marta respon: «Ja sé que ressuscitarà en la resurrecció del darrer dia». Jesús li diu: «Jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi, encara que mori, viurà, i tot el qui viu i creu en mi no morirà mai més». Jesús es commogué profundament i digué: «On l'heu posat?» Li diuen: «Senyor, veniu i ho veureu». Jesús es posà a plorar. Jesús cridà amb veu forta: «Llàtzer, surt fora». El mort surti, lligat de mans i peus amb benes. Jesús els diu: «Desligueu-lo i deixeu-lo caminar». Molts dels jueus que havien vingut a casa de Maria, en veure el que havia fet Jesús, cregueren en ell. Aquest relat mostra que la fe no elimina el dolor, però el transforma. Jesús no evita la mort de Llàtzer, però la travessa i la converteix en lloc de vida. Jesús no només parla de vida, la dona. Davant la mort, la seva paraula no és consol superficial, sinó crida poderosa: «Surt a fora». La fe cristiana no nega la mort, però proclama que no té l'última paraula. En Crist, la vida sempre té l'última paraula.